206, que és l'expedient 296-2022, conformitat al projecte de construcció passarel·la de connexió de via litoral Barranc-Engoleva. Exacte, una proposta d'alcaldia que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructura, Esports i Transició Ecològica i que proposa el plenari l'adopció dels següents acords. Traslladar a la Generalitat Valenciana, a través de la Direcció General de Puertos, Aeropuertos y Costas, de la Conselleria de Política Territorial, Obras Públicas y Movilidad, la conformidad con el planeamiento municipal del proyecto de construcción de una pasarela de conexión de la vía litoral sobre el barranco de Oliva entre los términos de Vinaròs y Benicarló, promovido por la Generalitat Valenciana, de conformidad con las consideraciones indicadas en el informe técnico emitido por la arquitecta municipal, a los efectos de lo previsto en el artículo 243 del texto refundido de la Ley de Ordenación del Territorio, Urbanismo y Paisaje de la Comunidad Valenciana. En segundo lugar, en relación con la disponibilidad de los terrenos necesarios para la obtención de los terrenos correspondientes a la referencia catastral de titularidad privada, incluida en el anexo número 18, expropiaciones y proyectos, y en tercer lugar, respecto a la adquisición de la titularidad y mantenimiento de la infraestructura una vez ejecutadas las obras, hay que considerar que la pasarela proyectada atraviesa tanto el territorio municipal de Vinaròs como el de Benicarló. Considerando que el término municipal es el término o del territorio en el que cada ayuntamiento ejerce sus competencias con carácter previo a la entrega de la obra ejecutada, deberán aclararse las condiciones tanto de la adquisición de la titularidad como para la gestión compartida de la infraestructura. Gràcies, senyor alcalde, bona tarda a tothom. Bé, com pot dir la consideració que és la conformitat respecte al projecte de construcció d'aquesta passarel·la de Mont d'Oliva. El resum pel que fa a la infraestructura seria el següent, és una redacció d'un projecte que ha estat a càrrec de la pròpia Generalitat Valenciana, en concret de la Direcció General de Ports, Aeroports i Costes, que es va adjudicar al gener de l'any 2022, i que estem parlant d'una infraestructura prevista en formigó i acer, el pressupost total d'aquesta actuació a nivell inclòs estaria també previst sobre 1.311.000 euros. Dins de la previsió del propi projecte redactat, espero que el pla d'execució de l'obra, un cop estigui licitada, tingui una durada aproximada d'uns 8 mesos, en el moment que es licita l'obra. Aquell que el pla de garantia de la mateixa està posat en un any i el cost de manteniment se calcula aproximadament en uns 3.200 euros anuals que tenim el govern del secretari tenint en compte que estem parlant de dos termes municipals hauria d'anar a parts iguals respecte a les dues poblacions afectades, que en aquest cas són Vinaròs i Benicarló. Respecte als diferents informes emesos i que hauran pogut consultar l'expedient, ja que hem marcat el següent, es tracta d'una actuació que no contempla cap pressupòsit perquè respecte a projectes que necessiten avaluació ambiental ordinària i simplificada, està la pròpia llei estatal 21/2013 que així ho diu, així que com tampoc l'afecció de costes per no trobar-se en una zona marítim terrestre. Perquè respecte a l'informe de la Confederació Hidrogràfica de Xúquer del 19 de desembre del 2022, diu el següent, no s'observa inconveniente a la solució proposta, però la ejecución de las obras se deberá solicitar la efectiva autorización de esta Confederación Hidrográfica del Júcar. Respecte a l'informe del Departament de Medi Ambient que han realitzat els tècnics de la casa, s'informa favorablement, sí que és cert que se fa èmfasi en evitar que les obres es porten a terme en uns mesos en concret per evitar interferir en l'època de cria i reproducció d'unes aus en concret que aquí s'especifiquen. L'informe diu, debería evitarse en la medida de lo posible la ejecución de las obras durante el periodo de abril a agosto con el fin de interferir lo menos posible en la época de reproducción de cría de las aves, zampollín común, ruiseñor bastardo, carnicero tordal, carnicero comuni, chorritejo chico. Així mateix, el informe de l'arquitecte municipal del 2 de febrer del 2023 respecte a la inundabilitat informa de conformitat perquè respecte a les competències municipals. També respecte a la part patrimonial, també s'informa que aquesta actuació es troba en l'entorn del jaciment arqueològic del Barranc d'Aigua Oliva, una actuació que es troba en l'Inventari General de Patrimoni Cultural Valencià, i aquí que la construcció de la passarel·la i la possible afecció està regulada per la Llei 4/1998 de Patrimoni Cultural Valencià. Perquè respecte a l'informe de l'enginyer tècnic de 31 de gener de 2023, respecte a l'accessibilitat s'ha donat compliment segons la normativa actual, respecte als accessos i plantejament del carrer bici resulta satisfactori i coherent, ja que també permet el pas d'emergències, o per exemple respecte als criteris lumínics i resistents de justificació, segons l'informe de l'enginyer tècnic, és adequada.
i respecte, per últim, als terrenys, l'actuació, com ha comentat el secretari, requereix l'expropiació de petites parcel·les a banda i banda del barral dels termes municipals de Vilarosi i Benicarló. En concret, la parcel·la del terme de Vinyoles està valorada aproximadament en uns 40.000 euros i les tres parcel·les del terme de Benicarló estan valorades aproximadament en uns 9.000 euros. Perquè respecte a l'administració encarregada de l'expropiació dels terrenys, en la pròpia comunicació de la policia es fa referència a certificado de disponibilidad de los terrenos para su licitación o, en su caso, decir si hay que realizar la expropiación por parte de la conselleria, entenent que ha de ser la pròpia conselleria com a redactor del projecte que s'encarregui de l'expropiació dels terrenys. Per la nostra part, pensem que és un pas més en aquesta futura organització de infraestructura que pensem que ha de millorar la connectivitat pel que és la part de la costa, una connectivitat doncs, que històricament ha estat demandada per successius equips de govern i diferents colors polítics, no només a Vinaròs, sinó també a Benicarló, en aquest cas entre els municipis de Vinaròs i Benicarló, i esperem doncs, que avui se pugui comptar el vot favorable de la unanimitat dels grups municipals aquí presents. Gràcies. Gràcies, Rovira. Algun comentari? Senyora Pastor. Gràcies, senyor alcalde. El nostre vot serà d'abstenció i veiem que l'Ajuntament només hauria de fer-se càrrec del manteniment, entenem, no? Que seria la Generalitat que construiria. També veiem que no sabem si s'ha sol·licitat l'informe del projecte a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic, Desenvolupament Rural, Via Pecuària, etc. L'Ajuntament de Vinaròs en aquestes conselleries no té cap competència, en matèria municipal no té cap competència, però el que deu ser en l'òrgan autonòmic, evidentment, que emetrà tots els informes. A més, imaginem que el projecte se tindrà que sometre a informació pública, tant per costes com per la federació, per lo que esto va para el tiempo, imaginamos. Gràcies, senyor Guillem. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, el Partit de Nosaltres Independents votarà a favor perquè, com no podria ser d'una altra manera, encara que pensem que aquest projecte ja fa molt temps que s'està acabant, perquè aquest projecte ja va sortir quan s'ha programat el Patíbel, que cal dir que el Patíbel ha caigut, perquè ho va trobar inconstitucional perquè alguns municipis consideraven que per la força que passava o s'ha desenvolupat el Patíbel no era el lloc més correcte i van fer al·legacions i per la qual cosa se van estimar aquestes al·legacions i finalment el Patíbel se va quedar en stand-by, Sí que he de dir que hi ha una cosa que sí que ens llama l'atenció i que sí que votarem a favor perquè una infraestructura d'aquest tipus que ens pot unir a la via litoral de Vinaròs Benicarló sense cap tipus de cost de moment a l'Ajuntament de Vinaròs ni a l'Ajuntament de Vinaròs, a les organitzacions municipals, perquè com bé s'ha dit en l'informe i com bé ha dit Marc, tot això corre a càrrec de la conselleria, aleshores nosaltres anem a votar que sí. Però una cosa que vull manifestar és el següent. Tots els informes que estan aquí, sí que hi ha informes de medi ambient i diuen que són favorables i també diuen que hi ha informes també que ens diuen que no fa falta aquest permís de costes, perquè aquí posa que un dels actes que hi ha és quan l'Ajuntament no té competències perquè la competència resumeix una institució major que en aquest cas és la conselleria, entonces no calen els permisos, és la conselleria la que pot actuar en un moment determinat, per la qual cosa això no m'ho suposa per l'Ajuntament de Vinaròs cap tràmit. No és el mateix que el tràmit que hem hagut de fer en el passat de Cervol, que no la podíem fer nosaltres perquè ens feia falta el permís de costes, no té res que veure. Nosaltres sí que estem, una cosa que volem manifestar és el següent, és que en aquesta passarel·la se contempla que està molt bé un doble pas per via d'emergència i un doble pas per via d'anàlisi per bicicletes. Una passarel·la molt correcta, que penso que la millor també és potser la mateixa que tenim aquí en el Cervol, que ens ha costat molt menys diners i menys problemes, perquè al fin i al cap se tractava de comunicar el que era la part del passeig en la part de la Costa Nord. El que sí que volem no criticar, sinó dir i manifestar públicament, que aquí en el CERC estem parlant que està clar que se mos ha fet una quantitat que és molt elevada, que és 1.800.000, que no mos costarà res, però l'única cosa que hem de fer és el manteniment d'aquesta passarel·la en el moment que està acabada, que serà de 3.200 euros, i s'ha de veure com se repartixen aquests casos entre els municipis de Vinaròs i Benicarló,
però sí que ja que dic que en els passos que se preven això des del Partit de la Independència diem de que sí que no dudem en la mida que no se pugui fer, però sí que mos, també fa olor a que venen eleccions. I per què dic això? Perquè estem parlant només de la conformitat del projecte. És a dir, estem parlant de la conformitat del projecte en la qual és un dels passos primers per poder tirar endavant la passarel·la. Segons l'informe que se desprèn de l'informe de la tècnica d'infraestructures de l'Ajuntament de Vinaròs i també de la conselleria, és que el primer pas que s'ha de fer és aquest informe, el vistiplau per part de conselleria se va donar el 11 de novembre de 2022, que s'informa favorablement. Ara, el pla següent és la conformitat respecte al projecte aprovat, que és el que estem fent ara. Per suposo que nosaltres donarem que sí a aquest projecte, però que és el segon pas que s'ha de fer. Després, té que haver un certificat de disponibilitat dels terrenys per la seva licitació, que en cas no té que expropiar l'Ajuntament de Vinaròs, sinó que té que expropiar conselleria. És a dir, no tenim i en uns termes expropiats segur que les expropiacions no se fan d'un dia per l'altre. A pesar de que la conselleria és un òrgan superior a l'Ajuntament de Vinaròs, segur que quan es fa una expropiació sempre costa un temps determinat perquè és un procés bastant lento. Perquè dic que està lento? Perquè si resulta que, per el que sigui, els propietaris no volen deixar els terrenos o no volen deixar les pròpies terrenos, s'ha de fer després el just preu. I és quan entra moltes vegades. El just preu és el que delata els processos en el temps. I després, finalment, és quan s'acabin totes les obres, llavors se farà l'acte de recepció. Nosaltres, des del Partit de la Independent, anem a votar que sí, anem a rechaçar aquesta oferta que se'm fa des de conselleria, ojalà n'hi vinguessin moltes més d'aquestes. El que sí que veiem és que és un projecte que des de fa molt de temps està manifestat, que a mi estem parlant de fa, en el Partit del Crec que ho contemplava, i el Partit del Crec que fa de més de 10 anys que se va aprovar i després se va desestimar, i que crec que en 10 anys que se mos demana la conformitat i que les notificacions mos arriben ara a principis de novembre o a principis de febrer, doncs la veritat, doncs em fa dubtar que això sigui una cosa que se dugui a terme de forma molt ràpida. No obstant, és veritat que si la cosa se tira endavant de forma ràpida i precisa que està passant la conversació del més aviat possible, felicitaré a la conselleria pel seu bon treball. Sí, però si és al revés, que no arriba com toca i ha de tardar 10 anys en tindre la parcel·la o uns anys com va passar en el col·legi en el Jaume I, doncs la veritat us criticarem a la conselleria perquè les coses sí que nosaltres des de l'Ajuntament moltes vegades fem tots els passos a dies i preparem totes les coses perquè se mos conteste ràpid i precís perquè se pugui tirar endavant, però des de llavors no mos responen de conselleries de rango superior. Sí, moltes gràcies. Bé, des del Partit Popular anem a recolzar la conformitat en el projecte de construcció de la passarel·la. Òbviament, com ha dit el senyor Marc Albella en la seva intervenció, pues ha anomenat un munt d'informes i un munt de normativa que costen l'expedient i que ja havíem comprovat i ja havíem vist. M'estranya que no mos hagi dit que per aquest projecte la Generalitat de Valenciana no té un duro pressupostat, perquè possiblement això és el més important, no? És a dir, nosaltres avui vostès ara aquí mos presenten un projecte que vostès l'ha imprès allí fa goig, la veritat, un totxo que molt ecològic no serà, perquè doncs, no sé, tenint el PDF no sé per què cal imprimir les 60 pàgines i portar-la aquí al pleno, però bueno, té vostè el projecte davant, mos ha dit un munt de normativa, mos ha dit que d'ara donarem la conformitat, imagino doncs, que la setmana que ve o l'altra vostès i algú de la Generalitat se n'aniran allí al barranc d'Aigua Oliva a presentar algun pla, no? I que els vinadors sense pensen que ja està la passarel·la, però en canvi seria oblidat dir que la Generalitat Valenciana en el pressupost del 2023 no té un duro pressupostat per a aquesta passarel·la de connexió. Per tant, encara que l'Ajuntament, després d'avui donar la conformitat, encara que demà expropiéssim i la finca que teníem a Vinaròs s'arribés a una porta en el propietari i s'expropiés aquí 15 dies i la tinguéssim en disponibilitat, tenint el projecte, doncs com a mínim hasta el 2024 la Generalitat no podria licitar l'obra perquè no té un duro en el pressupost. Per tant, a mi, la senyora Maria Dolores diia, és que venen eleccions? Pues, possiblement sí, no? Jo crec que això és el més trist, perquè a més en l'informe parla de que aquesta passarel·la ens servirà per a connectar la via litoral i vostès tenen des de l'any 2017 el projecte de la via litoral, que és un tram en els fondos EDUCI, i ja han reconegut que no la podran portar a terme i que aquest projecte ha caigut. Per tant, home, tindria gràcia i tindria guassa
que la Generalitat Valenciana mos fes la passarel·la i que el tramo que vostès van anunciar en el 2010 que tenia que fer de via litoral encara no el tinguessin perquè vostès en 7 anys o en 5 anys no han sigut capaços de portar-lo endavant. Per tant, en aquest tema nosaltres ens votem a favor, el que demanem és una miqueta de serietat i sobretot que vostès siguin clars en els 1900 dient que este projecte, que avui donem la conformitat, està encara molt lluny, encara estarà molt lluny, perquè sí, hi ha un projecte redactat, hi ha uns dibuixos fets, però si no n'hi ha els diners i la Generalitat no té els diners perquè no els ha ficat en el pressupost del 2023, este projecte se quedarà pues, això, en un dibuix més, que estarà en el calaix de l'Ajuntament, esperant que algun dia se faci realitat. Moltes gràcies. Gràcies. Senyor Guardia. Gràcies, senyor alcalde. Bé, perquè respecte al dubte que havia comentat la senyora Bastó respecte a les vies pecuàries, recordar que l'informe de Medi Ambient, justament un dels punts, diu: en l'àmbit del projecte s'encontra la via pecuària, vereda del barranco d'Aigua Oliva, término municipal de Vinicabló. No existe afección por parte de la actuación a las vías pecuarias emplazadas en el municipio de Vinaròs y teniendo en cuenta lo anterior, el técnico que suscribe informa favorablemente el proyecto con los elementos de su conocimiento y competencia. Vull dir que respecte al dubte que havia expressat, entenem que la pròpia tècnica de Medi Ambient informa favorablement respecte al tema de les vies pecuàries. I després, molt ràpidament, en les intervencions de la senyora Mayerbes i el senyor Gandia, efectivament el maig hi ha eleccions, com el dia 28 de maig tenim eleccions, suposo que tots poden tindre un bon resultat electoral representant els nostres grups municipals i partits polítics. Però això no lleva una qüestió. Efectivament, aquí durant moltíssims anys, i ho he dit, molts colors polítics han parlat d'aquesta infraestructura, o s'ha promès, o s'ha dit que venia, o s'ha de presentar. Parlo d'ell, quan el senyor Balada estava alcalde, el senyor Romeu estava alcalde, el senyor Juan Bautista Juan estava alcalde, el senyor Pla estava alcalde, o ara el senyor Alcina estava alcalde. Vull dir, estem parlant de diverses legislatures i sempre s'ha comentat la necessitat de tirar endavant aquesta infraestructura. La diferència entre tots aquests anys fins ara és que tots aquests anys no havia cap projecte redactat. No havia res redactat. No havia un dibuix, tampoc, com diu el senyor Gandia, que no és un dibuix, és un projecte redactat. Vull dir que, efectivament, és un pas més endavant respecte a altres legislatures que també s'hagués pogut treballar i no se la volia treballar o se considerava que no era prioritari en aquest moment tirar endavant aquest projecte. S'ha pressupostat en el pressupost de la Generalitat Valenciana poder redactar aquest projecte, per això tenim aquest projecte i ho hem de validar els ajuntaments. A partir d'aquí, efectivament, encara no hi ha una consignació pressupostària en el pressupost de la Generalitat d'aquests 1.300.000 euros aproximadament i s'haurà de pelear, podríem dir, perquè la Generalitat Valenciana, doncs, l'abans possible, consigui pressupostàriament aquesta intervenció. Però m'agradaria insistir que una de les diferències respecte a si venen eleccions o no venen eleccions, d'interès o no d'interès, o quan estan governant vostès, o quan estan governant nosaltres, o quan estan governant l'estament o maïda, cada la motxilla que tots portem a l'esquena, és que fins a dia d'avui no havia cap projecte redactat, no havia res redactat, i la diferència en tots aquests anys és que avui tenim damunt la taula un projecte redactat que esperem que es pugui materialitzar el més aviat possible per l'interès comú, no només de la ciutadania de Vinaròs, sinó també per l'interès comú entre Benicarló i Vinaròs. Gràcies. Jo recordo, vaig estar en el govern del 2011 al 2015, no recordo que l'Ajuntament d'aquella època parlés de la connexió de Bolívar perquè no teníem prou en arreglar el desequilibri econòmic que ens van deixar vostès com per parlar de la passarel·la del barranc de Bolívar. I mire, és veritat que vostès, vostè diu és que aquí ara la diferència és que tenim un projecte. Jo li recordaria que projectes n'hi ha molts. Mire, vostès van presentar aquí a Bombo i Platillo el projecte del Vila Plana i ara el que estem és esperant que vostès se dignen algun dia a portar a aquest plenari que tornen les competències per a tornar a començar una altra vegada tot el procediment del Vilaplana. Vull dir, tindre un projecte, al final no és res, a la conselleria el que li suposa és no res en comparació amb el que és el seu pressupost i el que hi ha que ser és, escolta, tenien diners per a fer aquest projecte? Sí, no, o si no estan en aquests moments, no venguen falses expectatives, perquè si no, potser no m'agradaria que passés doncs com passa en el Vilaplana, no? Que aquí vam fer fins una roda de premsa ensenyant com quedaria l'edifici, com seria de bonic per dins, i ara, després de 3 anys, no és que aquí tan sols hem començat de sobres, és que encara hem de tornar a començar la tramitació perquè vostès encara hem de tornar les competències per tornar a demanar les competències del Vilaplana. Per tant, donem la conformitat? Sí, però que això no és més que fum electoral, també. Moltes gràcies. Gràcies. Dos cosetes, senyora Miralles. Lo que es el patibel, al maig del 2022 el Tribunal Superior
va revocar la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, li va donar la raó a la Generalitat Valenciana i per tant el patiment encara està en vigor. És un instrument que està totalment viu i en vigor. I respecte si l'alcalde Juan va reivindicar a l'agost del 2011 un viatge a Madrid, les notícies, així ho diuen en una notícia del Mediterrani, ja al costat de l'alcalde de Benicarló, en domingo ja reivindicava el que és la passarel·la de Bolívar. Per tant, tots els alcaldes, com ha comentat el company Andrea, reiteradament és una necessitat que tant les poblacions de Benicarló com Vinaròs veuen, perquè per a salvar el que és el barrent de Bolívar, la passarel·la que fa tantes literatures se busca, se reclama i se reivindica la construcció. Per tant, com ha comentat actualment, la Generalitat Valenciana ha realitzat el projecte, crec que és un instrument que donem un passet més per a fer la realitat algun dia, quan hi arribi els diners per part de la Generalitat Valenciana, i per tant, crec que el que comptem, no? Que té que ser el vot favorable de tots, perquè és un instrument que s'ha buscat, una infraestructura que s'ha buscat durant moltíssims anys i que ara doncs, tenim el projecte, i inclús també va ser buscada per l'alcalde Juan Bautista, que, com dic, en un viatge a Madrid a Costes va reivindicar aquesta infraestructura. Passa la votació. Vaig a favor, vaig en contra, abstencions. A favor de PSOE, PP, Ciudadanos, Compromís, PBI, el president m'ha escrit i l'abstenció de Som Vinaròs es pot aprovar.